Les aules de l'escola Sant Sadurní de Montornès tindran aire condicionat. La Generalitat ha autoritzat a l'Ajuntament de Montornès a canviar la climatització del centre educatiu perquè els alumnes gaudeixin d'unes millors condicions durant els dies més calorosos. Des del passat estiu, l'escola Sant Sadurní de Montornès està en un important procés de remodelació. Unes obres pressupostades en 1 milió d'euros i que compten amb una subvenció dels fons europeus Next Generation. Ara, però, l'Ajuntament ha aprovat una modificació pressupostària de 225.000 euros per destinar-la a aquest projecte. Uns diners que serviran per cobrir algunes millores que s'han introduït en aquesta reforma, com pintar totes les aules o climatitzar tot l'equipament educatiu de cara a les altes temperatures que es registren durant els mesos de calor. Hem hagut de tramitar aquesta petició formal. Per tant, el projecte no ho contemplava perquè no estava permès. Ha sigut així, s'ha modificat, i això suposa un augment. Serem, si no la primera, una de les primeres escoles amb climatització a tot el centre de Catalunya. Per tant, la Sant Sadurní tindrà aire condicionat, que això és molt important per les calors que ve. El PSC ha votat a favor d'aquest increment del cost del projecte de remodelació perquè es tracta d'una escola, però asseguren que els hi sobten algunes coses. Que posis els diners a la partida si realment no tens un projecte modificat que t'indica el què. Aquest document hauria d'existir. Perquè si no, no té massa sentit, perquè què és, massa o menys, o com va. El que no entenem és que s'hagin deixat la coberta del gimnàs i tampoc se'ns ha respost de qui és la rada. El Partit Popular i Fem Montornès s'han abstingut en aquest punt. No volem endarrerir ni un dia les obres de l'escola Sant Sadurní per no fer patir més la comunitat educativa de l'escola. De tota manera, no votarem a favor d'aquest punt, sinó que ens abstindrem, principalment perquè estem a febrer i encara no tenim pressupostos per al 2024. Tendríamos que explicar un poco que hay como unos 100.000 euros en imprevistos de cosas que nos explicaron el otro día, que han ido surgiendo, que han ido saliendo. Pel nou sistema de climatització es preveuen 100.000 euros. La modificació pressupostària també servirà per cobrir alguns imprevistos que han sorgit durant les obres. Només pintar totes les aules són 40.000 euros que no estaven dins del projecte. Hi ha d'altres coses, és veritat que va explicar, que potser estaven previstos fer-lo d'una manera i s'ha fet d'una altra que ha economitzat el projecte. Ara s'ha decidit que es fiquen soques a la que és la façana perquè amb el revestiment que tenia inicial, doncs potser amb les pluges podria deteriorar-se i es posa un sòcol. Aquestes obres de remodelació, que també inclouen la construcció d'una passarel·la que connectarà totes les aules, està previst que acabin entre els mesos de maig i juny.